Segur que tots tenim al cap aquella imatge clàssica de com funciona la natura, oi? Una mena de piràmide on uns s'alimenten dels altres, de baix a dalt. Però, i si aquesta idea, que hem vist tantes vegades, no fos del tot correcta? Anem a capbussar-nos en per què un simple canvi de perspectiva, de pensar en una piràmide a pensar en una matriu, ho pot canviar absolutament tot. Aquí la tenim, la famosa piràmide tròfica, la que ens han ensenyat a l'escola, segurament. A la base hi trobem les plantes, els productors. Una mica més amunt, els herbívors, després els carnívors, i, és clar, a dalt de tot, qui havia de ser? Doncs nosaltres, els humans. Sembla una estructura molt clara, molt ordenada, oi? Tot al seu lloc. Però clar, la pregunta és, la natura és realment així de simple, així d'endreçada? Perquè quan ens hi fixem una mica, aquesta jerarquia tan maca comença a fer aigües. Aquesta simplificació, que és molt còmoda, potser ens està amagant la part més interessant de tota la història. És una imatge fidel o ens hem perdut alguna cosa pel camí? Bé, doncs, per entendre que ens hem perdut, primer hem de veure on falla aquesta piràmide. Perquè resulta que té uns fonaments una mica inestables. Deixa fora coses que són absolutament crucials. I el més irònic de tot és que allò que ignora és precisament el que fa que tot funcioni. A veure, quins són aquests punts cecs? Doncs, per començar, el model no sap ben bé què fer amb els omnívors, aquests animals que mengen de tot i que no encaixen en un sol piset de la piràmide. Després, ignora la quantitat brutal de residus que generem tots els sers vius i, potser, el més important de tot, tracta la mort com si fos el final de la partida, un punt i final, quan en realitat és just el contrari, és l'inici d'un nou cicle. D'acord, doncs, si la piràmide no ens serveix, quina és l'alternativa? Com ho podem veure, doncs? El que es proposa és un canvi radical, passar a pensar en una matriu, una xarxa de vida, on tot, absolutament tot, està connectat. I aquesta taula ho deixa claríssim. La diferència és brutal. Mirem-ho. Passem d'una jerarquia rígida, d'una escala, a una xarxa interconnectada, molt més flexible. El flux d'energia ja no va només cap amunt, sinó que es converteix en un cicle que va en totes direccions. Els éssers vius ja no estan tancats en un sol nivell, sinó que participen a tota la xarxa, de dalt a baix. I aquí ve el canvi més bèstia. Els residus ja no són unes escombraries, un final. No, ara són el combustible per a una nova vida. És un canvi de paradigma total. De fet, aquesta cita ho clava. Menys una piràmide i més una matriu. La idea clau és aquesta. La majoria d'elements som omnívors i participem a tots els nivells del sistema. Ja no hi ha un dalt i un baix clars. Tot està interconnectat. Molt bé! Ara que tenim aquesta idea de matriu al cap, anem a aprofundir en allò que la fa funcionar. Anem a parlar del veritable motor de la vida, una cosa que a la piràmide, bàsicament, escombrava sota la catifa, el paper dels residus i la descomposició. I aquí hi ha el concepte clau. Hem de deixar de pensar en la descomposició com una cosa lletja, com a putrefacció. No! La descomposició és un procés de transformació vital. És el mecanisme increïble que agafa els cossos, els residus de tots els elements i els converteix en nutrients, en l'aliment que enriqueix el sol i que ho prepara tot per a un nou cicle. És pura màgia. Vegem com funciona aquest gran cicle pas a pas. És molt intuïtiu. Primer, tots els éssers vius consumim energia per viure. D'acord. Segon, inevitablement tots generem residus i al final els nostres cossos també es converteixen en part d'aquests residus. Llavors, què passa? Doncs que aquests residus i cossos es descomponen gràcies a milions de microorganismes. Aquests enriqueixen el sol i aquest sol ric en nutrients és l'aliment perfecte perquè creixi nova vida. I tornem a començar. És un cercle perfecte, un sistema que es retroalimenta constantment. Val, i tot això per a què serveix? Entendre aquest cicle no és només una lliçó de biologia ni de bon tros. Té unes implicacions pràctiques enormes, sobretot si pensem en el món del disseny, de com construïm el nostre món. Aquest és el canvi de xip més bèstia de tots. Ja n'hi ha prou de veure'ns a la cúspide de la piràmide. Ja n'hi ha prou de sentir-nos els amos, en una posició de domini sobre la natura. La realitat és una altra. Som dins de la xarxa de la vida. Som un element més, un participant actiu en aquest cicle. No som espectadors, som part del joc. I aquí és on tot cobra sentit. Com diu la cita, entendre això, assimilar-ho de veritat, ens ajuda a posar cada cosa al seu lloc on dissenyem. Què vol dir això? Doncs vol dir crear sistemes que funcionin amb la natura, no contra ella. Sistemes on aprofitem aquests cicles en lloc d'intentar lluitar-hi en contra. Así que, para acabar, una pregunta que queda al aire. ¿Qué pasaría si realment dissenyéssim des d'aquesta perspectiva? Que significa dissenyar des de dins del cicle,
i no des del cim de la piràmide. Com canviaria la manera com construïm les ciutats, com produïm el menjar, com gestionem els recursos, si ho fem no com a conqueridors, sinó com a col·laboradors d'aquesta increïble matriu de la vida. És una idea potent per reflexionar-hi.